Podem dir ja que els Mossos han finalitzat aquesta macrooperació contra el tràfic de drogues que ha estat en marxa aquest matí, des d'aquesta matinada. de fet, tant al que és el barri de la mina de Sant Adrià del Besòs com també a la zona franca. Hi ha més de 30 persones detingudes, dèiem, i la xifra total la sabrem en el decurs del matí, perquè el conseller la donarà cap allà a les 12. Però com funcionen els clans de, de la droga i què ha passat des d'aquesta matinada? Explica'ns, Roger. Doncs aquesta ha estat una de les operacions més importants que han fet els Mossos aquí a la mina pel tràfic de drogues. L'operació començava a les 4 del matí quan 300 agents dels Mossos d'Esquadra amb un importantíssim dispositiu arribaven al barri de la Mina i doncs com podeu veure hi ara imatges intervenien de manera sorpresiva i doncs sense fer gaire soroll el que es pretén és arribar a aquests pisos sense que les persones que estiguin a dins doncs puguin ser alertades i poder trobar doncs la quantitat possible major de droga. Intervenien sis divisions diferents dels Mossos d'Esquadra. Intervenia la Brigada Mòbil, el grup especial d'intervencions dels Mossos d'Esquadra, la unitat Canina, la unitat Arrow. També hi havia un helicòpter de suport doncs, que donava eh, suport als grups que estaven a terra, mm -hmm. tot amb la intenció doncs, de poder arribar de la manera doncs, més ràpida en diferents domicilis. S'entrava aquí a la zona de la mina en 21 domicilis de manera simultània per poder doncs, trobar el màxim de droga i eh, la xifra doncs, que de moment hi hauria doncs, l'últim balanç que ens havia havien que s'havia detingut a més de 30 persones. Hi hauria entre aquests detinguts un menor, un menor d'edat, i la xifra total doncs, podia arribar als 45 paral·lelament a això, a les 6 matí... Hi ha també matí... mitjans aèris, per tant, el desplegament ha estat molt important. Hem d'explicar també als espectadors que en aquests moments nosaltres teníem fins i tot una unitat mòbil amb la Fina Brunet. Havíem d'explicar des del lloc dels fets justament tot el que havia passat aquest matí i el que estava passant ara mateix allà, però els Mossos també han fet en retirar totes les unitats mòbils. L'ambient estava molt i molt escalfat en aquesta zona del barri de la Mina, deies. Sí, sí, bé. tenim entès que els mitjans que estaven allà no han estat ben rebuts per les persones doncs, del barri. En algun cas doncs, hi ha hagut alguna, alguna persona doncs, que ha algun equip de televisió que havien allà, i els Mossos han fet un dispositiu, un cercle, doncs, un, una cinta doncs, encara molt més àmplia per allunyar els mitjans doncs, de la zona on estan actuant. Paral·lelament a aquesta actuació, també s'actuava en un altre punt, en aquest cas a la zona franca de Barcelona, on allà doncs, eh, també seria una derivada d'aquest cas, i allà s'entrava doncs, en nou domicilis diferents per fer corcolls. De moment doncs, no tenim la xifra oficial encara de detinguts, però es creu que d'aquests detinguts doncs, formarien part d'una família, d'un clan conegut en la zona que el clan dels Fernández Alunda. Eh, uh, deies que s'han fet batudes en diferents vivendes, en diferents pisos. Sí. Uh, això per què passa? Normalment la droga on està on, on és amagada. La la sí, Normalment la droga està en aquests pisos, però són pisos on hi ha poca droga. Habitualment el que fan aquests clans és tenir poques quantitats de droga, la suficient doncs, per anar-la distribuint, amb l'objectiu de que si arriba la policia en trobin poques quantitats. El que es fa és que en altres pisos que estan en altres zones, estan lluny d'aquí, els fan servir de magatzem. Són els que la policia anomena pisos guarderia. Aquests pisos es guarda la droga, i, i llavors doncs, eh, es va portant a poc a poc en aquests pisos de la mina i des d'aquí es distribueix. Bé, doncs estarem pendents també del que expliqui el conseller pel que fa a les persones detingudes. Recordem que aquesta és una operació que ha ordenat el jutjat número 3 d'instrucció de, de Badalona, uh -huh. que ha fet el que ha desencadenat després l'operació policial dels Mossos d'Esquadra. Un gran desplegament, com veiem. Un gran desplegament, sí. Sí, sí, sí. Esperarem aviam quin és el balanç final. I qualsevol novetat que hi hagués, doncs, eh... Tornem a explicar-ho explicar també, per exemple, a partir de la una, quan comencem la, la tertúlia d'actualitat.